Era un arbret domèstic, poca cosa. Jo veia un llorer mític i pagà. Tu deies, si creix massa farà nosa. L'hivern de les grans neus el va gelar. Li van caure les fulles i l'escorça leprosament penjava del seu tronc. I repelat, sense verdor ni força, semblava de tan sec palla de jonc. El llorer va aferrar-se a l'agonia, amb el fred a la saba per conhort. Així un amor glaçat d'esclàs volia, fent el cor fort per allargar la mort. Apenes sensitiu, feliç ignora l'arbre que serà foc, fum i passat. I com que no té temps, ni tem, ni enyora, la fusta no demana pietat. Va triomfar l'abril i van reviure les venes de la llum i el cel calent. L'esquelet del llorer es posava a riure de pessigolles si el movia el vent. Un roser va enramar-s'hi i el vestia amb les roses més altes del jardí. Avui tenim encara l'alegria del llorer mort que no se sap morir.